El teu creixement moral i espiritual començarà quan comencis a fer servir les preguntes per què de l'origen i el per què del propòsit, i no et conformis amb una lectura literalista de la Bíblia. Quan no entenguis alguna cosa o la imatge que es presenti de Déu vagi en contra del caràcter de Déu que va revelar Jesús, aprofundeix en el text. Busca el context històric i cultural d'aquell moment. Mai entendràs l'Escriptura si la marques en els teus conceptes postmoderns. Quan els fariseus tractaven de confondre Jesús, en Mateu 19, sobre el repudiar l'esposa, Jesús va afirmar que no és possible el repudi, perquè els dos que s'han unit són ara una sola carn. Com en altres ocasions, els fariseus volien posar Jesús contra l'espasa i la paret, confrontant la seva llei d'amor amb la duresa de les lleis donades dels profetes de l'Antiguitat. I li repliquen, doncs Moisès, el profeta de Déu, va manar donar-li carta de divorci i repudiar-la. Jesús els diu, en el verset 8 de Mateu 19, per la duresa del vostre cor, Moisès us va permetre repudiar les vostres dones. Més al principi no era així. Els està deixant clar que el problema és el cor humà. Aquesta no és la voluntat de Déu. Cap tipus de violència pot ser voluntat de Déu, perquè el seu caràcter és amor. La violència és sempre voluntat dels homes, instigats pel maligne, no de Déu, perquè Déu és amor. Vegem un exemple. Deuteronomi 7:2 diu, quan el Senyor, el teu Déu, et porti dins de la terra on estàs a punt d'entrar i que vas a posseir, ell t'obrirà camí llevat del teu pas a moltes nacions, els hitites, els gergeseus, els amorreus, els cananeus, els fariseus, els heveus i els jebuseus. Aquestes set nacions són més fortes i nombroses que tu. Quan Jahvé, el teu Déu, les lliuri a les teves mans i les hauràs derrotades, has de destruir-les per complet. No facis tractes amb ells, ni els tinguis compassió. Com entens aquest text? Era aquesta la voluntat de Déu? Déu promet la terra de Canaan a Abraham i la seva família futura, i és després de 430 anys de gràcia per als cananites que Déu compleix la seva promesa. Envia a Moisès per posar en marxa l'alliberament del seu poble. Què és el que van fer els israelites per determinar a Faraó que els deixessin sortir d'Egipte? Res. Arriben a la Mar Vermella, mirant enrere se n'adonen que són perseguits pels poderosos exèrcits d'Egipte. Què és el que van haver de fer els israelites per aconseguir obrir la Mar Vermella? Res. Què és el que van haver de fer per escapar de la fúria de l'exèrcit d'Egipte? Res. Creuen el desert, comencen a entrar en la terra promesa i comença el conflicte bèl·lic. Per què, si fins aquí Déu ha fet tot i el poble res, arribats a aquest punt, no li deixen actuar a ell? Era el pla ideal de Déu que la terra de Canaan fos conquerida amb violència? No. Mira els següents textos. Èxode 23, del 27 al 30, diu, enviaré el meu terror davant teu i trastornaré tots els pobles on tu entris i faré fugir de la teva presència a tots els teus enemics. Davant de tu enviaré la vespa que expulsarà de la teva presència a heveus, els cananeus i els hitites. No els expulsaré del teu davant en un sol any. No fos cas que la terra es tornés un desert i no es multipliquin contra tu les bèsties del camp. A poc els aniré fent fora de la teva presència, fins que augmentis en nombre i heretis la terra. Èxode 33, del 2 al 3, afirma, enviaré al teu davant el meu àngel i expulsaré els cananeus, els amorreus, els hitites, els fariseus, els heveus i els jebuseus de la terra que regalima llet i mel. I Deuteronomi 7, del 20 al 22, diu, Jahvé, el teu Déu, anirà expulsant aquests pobles a poc. No podràs acabar amb ells de seguida. No sigui que les feres del camp arriben a ser massa nombroses per a tu. Déu els va proposar
que ell s'encarregaria d'aquesta situació, com havia fet fins llavors, i que confiessin en ell. Però el poble volia lluitar. En el context polític i sociocultural d'aquell període històric, la conquesta de qualsevol poble, ciutat o nació es feia a través de la violència. A ningú sorprenia aquell tipus de destrucció. Aquesta pràctica es deia Herem i era un vot sagrat per destruir una cosa completament i no es podia canviar d'opinió. Aquesta pràctica d'extermini tenia el seu sentit en aquell context polític i cultural? Perquè ho entenguis millor, heu de tenir en compte que, en primer lloc, qualsevol conflicte militar era una lluita entre déus. Exterminant per complet un poble, demostraven la superioritat o la inferioritat del seu déu i la impotència del déu del poble exterminat que no va poder defensar ningú del seu poble. Per això destruïen persones, animals i ídols o déus. En altres paraules, era com si exterminaren a aquell déu. En segon lloc, es donava una lliçó preventiva a les altres nacions. Si algú contestava l'autoritat del conqueridor, tenia un exemple del que li podia passar. I en tercer lloc, exterminaven a tots per evitar venjança de les generacions posteriors. Aquell tipus d'exterminació no va ser en absolut una pràctica inventada per Jahvé. Era una pràctica humana comuna dels pobles d'aquell llavors. Ni els que practicaven el Jahrem, ni els que eren exterminats, s'escandalitzaven per allò. Encara que la teva ment postmoderna li costi entendre-ho, era el més normal per als pobles d'aquell llavors. Per això, has d'examinar cada text en el seu context, o mai ho comprendràs. Aquella horrible pràctica estava tan arrelada culturalment en la ment del poble que Déu no la va poder treure del cap. I com el seu caràcter no és obligar, la va tolerar. Encara que ells trien un camí secundari, Déu no s'enfada amb ells, no els abandona i no els obliga a seguir el seu pla original de no violència. Tot i les noves circumstàncies, Déu vol complir el seu pla i la seva promesa feta a Abraham, però buscant reduir al mínim els danys i els efectes col·laterals. Déu va tenir molta paciència amb el poble d'Israel. Es va adaptar al seu nivell de comprensió i encara que la violència no era el pla ideal de Déu, era iniciativa d'ells i va haver de permetre-la, igual que va haver de consentir altres coses, com per exemple, quan els que eren poble de Déu van triar la poligàmia, inspirant-se en les pràctiques dels pobles que els envoltaven. Déu no els va abandonar, va estar al seu costat per apropar-los al pla original, tot i que el camí que ells havien escollit era més complicat que el que Déu havia ideat. Quan els israelites trien la monarquia, inspirant-se en les pràctiques dels pobles que els envoltaven, Déu no els va abandonar. Es va mantenir al seu costat per apropar-los al pla original, tot i que el camí que ells havien triat era més complicat que el que Déu havia ideat. Com van voler seguir el camí de la violència física per entrar en possessió de la terra promesa, Déu es va adaptar a aquella situació, els va acompanyar, els va ajudar i els va concedir la victòria, encara que ell va buscar sempre dur-los al camí superior de la no violència. Diria Jesús, per la duresa del vostre cor va permetre Déu aquestes concessions, però l'ideal no era aquest. Déu no intervé en la vida d'una persona sense tenir en compte el context en el qual aquesta persona viu o les seves decisions. Déu es troba amb la persona on està, tal com és. Ell va revelant el seu caràcter d'amor i transformant l'ésser humà de dins cap a fora. Però per això, l'ésser humà ha de permetre que així sigui, perquè Déu no obliga. La violència mai va ser el pla de Déu, però es va adaptar al nivell de comprensió del seu poble, a les seves circumstàncies. Els va fer certes concessions per portar-los al camí de la maduresa. Creus que aquell tipus de violència, que la pràctica d'aquell extermini, el Herem, els va ajudar a apropar-se més a Déu?
La història bíblica demostra que no. Aquella pràctica els va fer més insensibles i els va exposar encara més a la confusió i la idolatria. Aquest era el constant problema dels israelites. Contínuament estaven imitant les realitats socials, culturals i espirituals dels altres pobles. Es van barrejar amb les nacions i van aprendre les seves obres, les quals van ser causa de la seva ruïna, diria el profeta. El camí que van triar els israelites, al final es va convertir en una maledicció i els va portar a perdre la seva identitat i la seva missió. Els teus camins alternatius no t'acosten a Déu, t'allunyen d'ell. Imitar les realitats culturals o socials de la societat que t'envolta, avui, com ahir, t'allunyaran de Déu. Si vols créixer des del punt de vista emocional, relacional i espiritual, no et conformis amb les concessions que Déu ha fet i amb el que Déu tolera. Busca el pla original. Busca el camí superior. Busca conèixer de debò el Senyor.